L'executiva del PSOE s'ha reunit durant l'hora baixa per analitzar la gestió de la crisi sanitària per la Covid-19, tant en termes de salut com en l'àmbit econòmic. Preguntat pels mitjans si el personal de sanitat exterior es podria veure desbordat als ports i aeroports en vista el 1 de juliol amb l'obertura de fronteres, Iago Negreda ha dit que s'ha anat reforçant el nombre de professionals amb personal propi del govern. Assegura que aquesta col·laboració ja s'està fent per evitar aquest hipotètic desbordament. El portaveu també ha aprofitat per demanar a la resta de partits que col·laborin amb el pacte per la reactivació econòmica. Donde en otras crisis se apostó por los ERES, ahora hay ERTES, hay protección, y donde había recortes, pues ahora se está reforzando el estado de bienestar. Donde hubo recortes en derechos básicos, ahora se crean nuevos derechos, se crea ese ingreso mínimo vital. Mientras antes se recortaba a las personas que más lo necesitaban y se prácticamente tenían que ser otro tipo de ayudas las que aguantasen el peso de la situación, ahora el Estado opta por crear nuevos derechos.